agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Molt bona vesprada. Així tinc a les meues mans el protagonista d'este test de magazine a Telesafor, L7D. Este és l'últim número que ha editat la Real Ilustre Hermandat Nostra Senyora de los Dolores. Sí, han escoltat bé, Real. I és que aquesta distinció l'acaben d'estrenar, com aquí que diu, ja està oficialment, és una germandat que té aquest reconeixement. I nosaltres volem compartir el contingut i el que significa aquest reconeixement i ho fem amb el representant de la germandat, el Joan Estorri, que és germà major de la Real Ilustre Hermandat Nostra Senyora de los Dolores. Joan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ho ha dit bé, Real Ilustre, ese és el nom complet, no?, de l'hermandat. Ho has dit perfecte, Dani, un poc llarg, però és així. Real perquè vam rebre el títol de la Casa Real el passat 9 de març, e Ilustre perquè tenim a un membre de la Casa Real dins de la germandat, com és el rei Felip VI, que és germà major honorari de l'hermandat. Tenim esta revista a les mans, es presenta demà en societat, un acte suposa que molt esperat perquè els plaços s'han anat variant a motiu de la crisi sanitària, està previst més a principis d'any, ganes de que arribarà aquest dia de demà. Sí, efectivament, com tu bé dius, és una víctima de la Covid aquesta revista, perquè està engestida per a presentar-la com sempre és habitual en nosaltres en les dates properes a la Setmana Santa passada, però per aquestes circumstàncies la van tindre que deixar posposar per a donar-li la importància que té en si mateixa la revista. I no hem pogut aprofitar un altre moment tan idoni com la inauguració de l'any real que tindrà lloc demà dissabte a partir de les 8 i quart, així en la Insigne Col·legiata de Gandia. Ara en parlarem d'aquest any real tan esperat, perquè hi haurà un calendari també i si la crisi sanitària, la pandèmia ho permetís, es desenvoluparà, però com es va iniciar tot aquest procés? Perquè ha hagut un doble reconeixement, s'ha ratificat, podríem dir, aquest reconeixement de Real. Anem a recordar, Joan, com va començar tot i quines són les gestions que es van fer i per què tot? Bueno, pues la veritat és que el procés no ha sigut fàcil, ha sigut un procés llarg, llarg i costós, en el sentit de que va arrencar farà 5 anys, no?, en una junta directiva que varen tindre, l'exgermà major Juan Alama li va sorgir la idea de dir, escolteu, podríem engegar este tipus de proposta a la Casa Real? I, bueno, aquesta pregunta la vam agafar al vol i ens vam posar a treballar. Vam fer els primers contactes en la Casa Real, no sabien ni telèfons ni res, però avui en dia les noves tecnologies, pues, diguem que s'acurten molt els camins, i el primer punt era rebre tota la informació que calia. Una vegada que vam rebre la informació, sabíem, ens van dir que per a que això fora possible, havia d'haver un membre de la Casa Real abans inclòs dins de la germandat. Per tant, el primer pas era fer germà major honorari al rei Felip VI.
Es va fer la proposta, per a fer aquesta proposta es va tindre que fer un ampli, diguem, dossier de la germandat, en el que hi haguera una sèrie de requisits i d'informació que ens demanava la mateixa Casa Reial, i fer la proposta en firme. Una vegada que es va fer la proposta en firme, la Casa Reial pues, bueno, va prendre ja les mesures pertinents, no?, seguint el seu protocol, i l'últim pas era tindre l'aval també de l'arquebisbat de València. En aquest moment se li va fer la petició també a don Antonio Cañizares per a que ens donara aquest aval, i efectivament va arribar l'acceptació per part de Felip VI del títol de germà major honorari. Una vegada que va concloure aquest procés, en el mateix protocol també ens comentava que havia de passar almenys un test prudencial d'uns 5 anys abans de donar el segon pas. I el segon pas era ja sol·licitar el títol de reial. Enguany es complia aquest plaç, des de la germandat van treballar també, com podem dir, de valent, no?, per agilitzar els processos, perquè teníem molt d'interès en que poguérem estrenar el títol de reial en la Setmana Santa de passada, sí. I efectivament vam arribar tot just, com ja sabeu vosaltres, va arribar tot just el dia 9 de març, a punt d'enviar la revista a impremta, ens va arribar el reconeixement, no?, d'aquest títol de reial per a la germandat. I anem a recordar, perquè estem parlant d'un reconeixement que no té ninguna conseqüència tangible, podríem dir, però és la satisfacció, no?, perquè no és molt habitual que una germandat, com en aquest cas Nostra Senyora de los Dolores de Gandia, és una de les poques que té este reconeixement de real. No, és l'única en Gandia que a hores d'ara té el reconeixement de real, la que fa 10 de la Comunitat Valenciana, de les més de 500 entitats religioses que hi ha, i no sabria dir-te el número a nivell nacional, però a nivell d'Espanya n'hi ha al voltant de 5.000 entitats religioses, i al voltant d'un 10% no arriba, són les que tenen este títol. Clar, comentaves que demà dissabte es presenta, comença oficialment l'any real. Clar, hi haurà una sèrie d'activitats preparades que podrien estar encara en l'aire, però quina és la idea? La idea és que nosaltres fem i el Covid es farà. Eixa és la idea, i que ho hem de prendre en eixe humor que ens caracteritza, no? Però la veritat és que demà a les 8:15 comença l'any real amb una missa que celebrarem així a la Col·legiata, en la qual estan convidats els diferents membres de les distintes germandats de la Setmana Santa de Gandia i també públic en general. És un acte obert a tot el públic, amb la particularitat que l'acte tindrà dues parts. En la primera serà una missa oficial, una missa solemne, en la que en el transcurs de la mateixa tindrà lloc la benedicció del nou pali roig que hem fet i el nou estendard que hem fet també de la germandat amb motiu del títol de reial. Jo crec que ja d'aquestes coses, ja hem parlat amb vosaltres moltes vegades, ja crec que fa 3 anys que portem el projecte del pali, i pensàvem en el seu moment que la Mare de Déu havia de desfilar sempre sota pali, no?, com a mostra de respecte, de veneració. Per tant, a partir de l'any que ve, si Déu vol i el Covid ens permet, la Mare de Déu desfilarà el Dijous Sant en el pali roig, un roig cardenal que s'ha brodat i s'ha fet nou per a intentar-lo estrenar-lo el més aviat possible. I a partir d'ahí hi ha alguna previsió més d'alguna celebració, sí, puntual? No, això és la primera part de l'esdeveniment. En la segona part de l'esdeveniment volem retre homenatge a tots els que han sigut germans majors, conciliaris i camarers de la germandat. És de veres que nosaltres hem replicat el testimoni de tots ells. Tota aquesta trajectòria des de l'any 53 que va produir la refundació de la germandat fins ara no hauria estat possible sense la llavor de tots ells. Per tant, una manera també de reconèixer-los i fer-los partíceps d'este títol és retre-los un xicotet homenatge a ells en l'acte de demà dissabte. I en la part última de l'esdeveniment pues, tindrà lloc la presentació de la revista. Per tant, sempre que des que ha començat aquesta crisi sanitària parlem d'incertesa, és el concepte més utilitzat. Continuem en vosaltres aquesta incertesa, no? Continua aquesta incertesa, però nosaltres seguim treballant, perquè no podem parar. El tema de la fe tampoc pot parar, i cadascú pues, en aquesta Setmana Santa ha viscut la Setmana Santa com ha pogut, des de les seues cases. Nosaltres el que sí que hem fet ara ha sigut traslladar la nostra seu
a l'ensenya col·legiada, que és la seu canònica que tenim nosaltres. Per què? Per motius de seguretat. És més, per a l'acte de demà, doncs hem demanat una sèrie de... hem preguntat per el número d'aforament màxim que podien tindre per mantenir les distàncies de seguretat i que doncs, bueno, tot l'acte transcorresca en les màximes mesures de seguretat possible. Tenim un calendari programat per a l'any, perquè començarà demà dissabte i no finalitzarà fins al 11 de setembre del 2021. Al llarg de tot aquest període de temps hem programat una sèrie d'esdeveniments, en total 10 esdeveniments, que celebrarem pas a pas. Tenim el programa tancat, però no sabem si realment a la fi se podrà realitzar o no. Tots aquells actes que suposen pues una quantitat massiva de gent els farem així en la col·legiata. Entre ells pues, hem obert una sèrie de diàlegs en la col·legiata, que ho han tildat així, que fan referència pues, a diferents aspectes, a aspectes de la fe, aspectes de la música, aspectes de l'art, que en els quals volem donar a conèixer també aspectes de la germandat que no es coneixen fins ara. M'agradaria destacar, sobretot, dels actes que anem a realitzar, dos en especial. El primer, perquè sempre el situem al voltant de la Puríssima, que serà una conferència que farem el dia 3 de desembre en un tema marià, val? I després, el 13 de febrer, si no passa res, farem el concert de l'any real. I serà un concert un poc peculiar, perquè tindrem l'oportunitat d'escoltar per primera vegada, serà l'estrena de la marxa Dolorosa Real del director de la Unió Artístic Musical Sant Francesc de Borja, Vicent Martí. Per tant, també és un esdeveniment important, perquè també anem a tindre una peça que s'ha compost a drede, no? per a celebrar este any. Per tant, s'ha volgut tirar la casa per la finestra, com aquell que diu, per a este any tan especial, este primer any real de la hermandat. Bueno, jo no ho diria així, no? Perquè conforme ho dius tu, ara pot sonar un poc mal, no? Perquè estem en època de crisi i poden dir, estos en època de crisi estan fent tot, doncs no, mira... Tirar la passió per la finestra. Sí, nosaltres el que estem fent és un treball de portem 3 anys treballant en el tema del pali. Un pali, com podran veure, que s'acosten el pròxim dissabte a la col·legiata, no es fa en un any ni en 2 anys. És un projecte prou gran per la seva envergadura. I el que sí que hem pogut fer és treballar com les formiguetes, no? Pues mirar els pressupostos i part dels pressupostos anar jugant en vistes a futur, de projectes a llarg termini per a veure com se podrien cobrir, perquè també no es tracta de pues, que la gent pugui tindre una confusió de dir, mira, això és ara, enguany pues, han aprofitat per a tirar com has dit tot per l'aire, no? Però... germà major, molt de temps com a germà major de la hermandat? Pues mire, jo ara fa 4 anys que vaig ser nomenat germà major, estem immersos ara en un procés electoral. Sense anar més lluny, fa un parell de dies em va comentar la Junta Electoral que a la fi havia estat l'únic candidat que s'havia presentat a la reelecció, perquè en els nostres estatuts i les normes de règim intern només està estipulat que puguem ser dos períodes consecutius de 4 anys. Per tant, si Déu vol, el dia 30 de setembre, en l'assemblea del 30 de setembre, eixiré reelegit com a germà major per a 4 anys més. Soc especialista en clavar-me en líos, però bueno. Bueno, això vol dir 2 coses. Una, que hi ha un balanç positiu per a tua part com a, de tot el que s'ha fet durant aquests anys i que hi ha molt de treball per fer encara, moltes idees que dur a terme. Bueno, jo sempre dic que la creativitat és una font inesgotable, no? Però sí que sempre n'hi ha que veure que aquesta creativitat acompanya les forces. Val? Jo estic rodejat amb un bon equip, que sense ell jo de la veritat és que no podria anar a qualsevol lloc, perquè m'alliberen molt i sempre hi ha coses per fer. Val? Sí, s'ha treballat molt durant tots aquests 4 anys, hem corregut molt, s'han fet moltíssimes coses, recordar el museu que ja vau tindre també l'ocasió de poder-lo gravar, del qual m'encontre molt, molt, molt satisfet, però sempre hi ha històries que podem realitzar. Com per exemple, estem immersos en un treball d'investigació per conèixer l'origen inicial de la germandat. Arran dels incendis del 36 s'ha perdut tota aquesta documentació i entonces no tenim un tret d'eixida de quan se constituís la germandat. Sí que sabem la refundació, que va ser l'any 53, i estem treballant en això, perquè la idea seria que en aquests pròxims anys
poguen tindre ja una documentació molt més fidedigna per a saber realment fins a quan ens hem de remuntar per a conèixer l'origen de la germandat. Això suposarà escarbar, com a ratolí de biblioteca, escarbar molts documents, no? Sí, la veritat és que sí. La veritat és que sí, tampoc tenim massa temps, però bueno, a poc a poc pues, anem a organitzar-nos per a poder portar-ho a terme. I clar, podríem dir el caramelet, no? Perquè la revista L7D de la Dolorosa ja s'ha convertit en tot un referent en aquest últim número dedicat, com no, a aquest títol, a aquest reconeixement com a real il·lustre. Però el contingut, n'hi ha aportacions, col·laboracions, és tot un luxe ja la revista. Bueno, la revista ha seguit la mateixa línia que ve portant en aquesta tercera etapa, en concret fa 8 anys, que portem en el mateix format, hem donat la mateixa continuïtat i el que sí que teníem molt clar en un principi és que a banda de ser un vehicle evangelitzador, no? Un propulsor de la fe, volíem tindre també la col·laboració de gent molt qualificada en temes relacionats amb la religió, no? De tot caire, inclús de científics també, no? Perquè hi ha un apartat de ciència i fe que també és molt important per a tindre-la en compte. Lo important de tot és que s'ha pogut publicar la revista a temps, inclús en aquest moment tan delicat que ja estàvem en les vespres de la Covid, vam poder introduir tota la informació referent a la consecució del títol de reial. I en quant al tema dels col·laboradors, hem seguit en la mateixa línia dels últims anys, inclús hem afegit algun que altre nou. I sí que m'agradaria destacar seria també la vessant que hem dedicat i que portem ja un parell d'anys dedicant als més menús de la germandat, no? Amb aquest compte particular que cada any, aquesta finestra amb la qual s'assoma cada any la nostra benvolguda Lola, que això permet d'enganxar, no? Parlem de que el futur, per aquestes noves generacions, el futur de l'hermandat està més que assegurat. Bueno, això és una pregunta molt complicada i que jo no sóc capaç de contestar-te, saps? Ni jo ni molta gent, no? Sabem que estem en uns temes difícils en els quals estem travessant la secularització que estem vivint, però bueno, nosaltres la nostra tasca és de seguir treballant, intentar promocionar les generacions futures per a que aquesta devoció, aquesta tradició, aquest sentiment pues perduren el temps i no desaparega. Mirant la revista, veia que un de les primeres imatges, com podia ser un altre, és aquesta documentació, aquesta carta de l'oficial de la Casa Reial que certifica el títol de real per a l'hermandat. Es mostra, que quede ben clar, ahí està el paper oficial que ho demostra. Sí, i a més és el motiu de l'exposició que vàrem inaugurar farà uns anys, que està al museu del nostre local, Sant Rafael número 60, i la idea és actualitzar-la, mostra eixa, perquè sí que és cert que hi haurà un espai reservat per a mostrar el títol de la casa reial. Molt bé, Joan, gràcies. Tenim una segona part d'este mateix tema, perquè parlant del contingut, hi ha una de les aportacions, és el text titulat Los Siete Dolores de la Virgen María, és una reflexió que està realitzada, signada per don José Cascant, que és el consiliari d'esta real il·lustre hermandat Nuestra Señora de los Dolores, podríem dir el guia espiritual de la Dolorosa. Així és que, amb el teu permís, completem esta xerradeta amb ell. Un plaer, Joan, i demà suposo que convidar a la gent que acudisca per a viure, no, el moment. La veritat és que molt agraït pels minuts que ens heu donat per a parlar-nos d'este títol de reial i des de si convidar al públic en general de Gandia. Estan totalment convidats a este acte que tindrà lloc a les 8:15 a la Insigne Col·legiata de Gandia. Un acte en dues parts, com hem comentat, en el que tindrà lloc la benedicció del nou estandard i del nou pali i després aquest merescut reconeixement a ses germans majors, conciliaris i camareres, a banda d'una explicació del professional que ha fet el pali, per donar-nos detalls del valor sentimental i valor artístic que té, sí. I la presentació, com no, de la revista. Moltes gràcies, Dani. Gràcies, Joan. I nosaltres seguim parlant d'esta revista. Seguim parlant d'esta revista que ens arriba de la mà de la Dolorosa, L7D. I deia jo que anem a parlar amb el guia espiritual de la germandat, mossèn José Cascant. Buenas tardes, José. Buenas tardes. Bueno, supongo que yo le comentaba que hay una aportación en esta revista suya con una reflexión de los siete dolores de la Virgen María. Supongo que un honor como ese guía espiritual de la hermandad, que mañana ya es oficialmente la presentación de ese reconocimiento ya como real ilustre de la hermandad. Bueno, para nosotros fue mucha alegría.
yo les acompaño a ellos, ¿no? La verdad es que para mí es divino todo, ¿no? Sí. Y entonces, pues, ellos han recibido este honor de ser real, y entonces, pues, lógicamente, yo me alegro con ellos porque supone una exigencia más, ¿no? Es decir, ser real, como si un día les dieran otro título mucho más importante, que no sé si existe, pero ser real para ellos tiene que ser una exigencia más. ¿Por qué? Porque los honores no se reciben gratis. Se reciben o porque los pagas, cosa que no es este, que ha sido gratuito, o porque te los quieres merecer. Las cosas hay que merecerlas, y se merecen trabajando más, esforzándose más y cumpliendo con aquellas cosas que tiene que cumplir una hermandad. Yo quisiera que nos así brevemente, la aportación que hace esta reflexión suya, ¿qué aporta? ¿Cuál es su objetivo? Bueno, esto esta en concreto es para niños, porque tenían que actuar ellos. Claro, uno dice es para niños, pero sirve para los mayores, porque la temática espiritual es la misma, solamente que está en un lenguaje un poco más infantil para los niños. Todos los años sacamos una reflexión sobre la Virgen de los Dolores y los siete dolores de la Virgen. Y el año pasado fue para mujeres, específicamente para ellas, este año para niños. Y el siguiente año, pues no sé para quién será, ya me lo pedirán, si me lo piden a mí. La idea es hacer un recorrido de la vida de la Virgen donde se anuncia su misión de estar al pie de la cruz. Poco a poco se va, en los evangelios van apareciendo escenas donde se le dice a la Virgen o ocurre algo a la Virgen en el que se le va indicando su misión de cooperadora en la redención de Jesucristo. Es decir, que no es un santo de devoción, sino que es un elemento personal, significativo, querido por Dios, para que esté precisamente en ese misterio de la redención, de la salvación de la humanidad. Bien, don José Cascant, como canonge de la Colegiata Conciliari de esta real ilustre hermandad de Nuestra Señora de los Dolores de Gandía, muchas gracias. Enhorabuena a toda la hermandad, muchas a todos los hermanos y hermanas. Muchas gracias a vosotros por darnos la enhorabuena. La verdad es que estamos de enhorabuena por lo que he dicho antes, ¿no? Sí. Porque tenemos un estímulo más. No es una gloria más, es un estímulo más. Y vamos a cumplir con ello. Perfecto. Muchas gracias. Me encargaré yo al menos de que se cumpla. Perfecto, gracias. Pues ya ve, buen. L7D, este es el último número de la hermandad Nuestra Señora de los Dolores, real, ilustre hermandad. Demà comença tot el tret oficial de ese any real de la hermandad, así, en el edifici de la Col·legiata. Nosaltres volíem dedicar-li este temps. No res més per la nostra part, gràcies per la seva atenció, que passen un bon cap de setmana. Recorden que tenen la web telesafor.com, ahí està tots els programes que els oferim cada dia així, en la seva televisió, la televisió de Gandia, la televisió de la comarca. Fins al pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.